Satisfacció al Camp de Tarragona per l'entrada a la fase 1 de desconfinament a partir de dilluns. Pimec remarca que és una bona oportunitat per al territori i encoratja els negocis a reprendre la seva activitat el més aviat possible, assegurant que és un primer pas cap a la normalitat. Ara bé, hi ha sectors com el de l'hostaleria i la restauració que ja alerten que la reobertura d'establiments a partir d'aquest 11 de maig serà limitada, perquè les restriccions encara vigents fan inviables molts negocis. I Salut finalitzarà aquesta setmana les proves test massives per coronavirus a totes les residències del Camp de Tarragona. Amb aquestes proves diagnòstiques es tindrà la radiografia real dels centres del territori. De moment, s'han conegut 20 residències afectades. La zona blava de Tarragona tornarà a ser de pagament a partir de dilluns 18 de maig. Després de dos mesos, l'Ajuntament aixecarà la gratuïtat aplicada des de l'inici de l'estat d'alarma per reduir així la mobilitat i minimitzar el risc de contagis. Torredembarra ha aprovat per unanimitat les primeres mesures econòmiques per ajudar el comerç i la restauració a fer front a la crisi pel coronavirus, sobretot de forma de rebaixes fiscals. També la liquidació del 2019 ha estat aprovada amb un romanent de 2,6 milions d'euros. El Club Bàsquet celebra una bella pràctica totalitat de la plantilla de cara a la tercera temporada consecutiva a la Lliga EVA. L'entrenador i el president confien en un bloc que no ha patit per salvar-se i que han llestit la campanya amb més victòries que no pas derrotes. Avui és dijous 7 de maig i aquests són els nostres titulars. Benvinguts al Notícies 12. Satisfacció mesurada del territori pel passi del Camp de Tarragona a la fase 1 del desconfinament, que permetrà la reobertura parcial de diversos locals i també de recintes. Limitacions d'aforament i els límits dels fluxos de mobilitat impedeixen, però, que el món del comerç i el turisme vegi per fi la llum al final del túnel. En qualsevol cas, la petita i mitjana empresa encoratja el sector a obrir ja aquest dilluns. El missatge és clar, som més segurs que altres territoris, perquè ho diuen les estadístiques, que ens pinten de color verd un mapa de Catalunya on la demarcació de Tarragona és la que surt millor parada, perquè presenta menys casos cada 10.000 habitants. Pimec Tarragona creu que afrontem una oportunitat d'or que s'ha d'aprofitar, que serem pioners al país i que si no perdem el respecte al virus i evitem passos enrere, dilluns iniciarem el camí cap a una certa normalitat econòmica. Els negocis han d'obrir. Jo crec que això ho hem de mirar com una gran oportunitat i, per tant, així ho plantegem i encoratgem que tots els empresaris, amb les mesures que realment puguin acabar establint, puguin començar a posar en marxa els seus negocis per tal que cada vegada puguem estar més en una normalitat que és com la que esperem tots. Ara bé, la socialització de l'economia i el turisme a partir de dilluns no serà suficient per marcar un abans i un després del sector al territori, tot i que ha de ser l'estímul de cara a setmanes posteriors, sempre que no s'abaixi la guàrdia a l'hora d'extremar la seguretat. La fase 1 és una bona notícia que ara ha de confirmar Madrid. Es rep amb bons ulls la proposta de la Generalitat d'encabir el Camp de Tarragona en la següent pantalla del pla de desescalada. En qualsevol cas, és tan sols un pas més en el llarg camí per aconseguir que el sector terciari sigui de nou rendible per als empresaris i els mateixos treballadors. L'hostaleria, per exemple, viu principalment d'un client que encara no ens pot visitar. No tenim, podríem dir-ne, un gruix de client prou important. Crec que el que haurem d'esperar és desenvolupar-ho millor i que hi hagi altres fases de desconfinament. A partir de la segona i tercera fase de desconfinament crec que és on veurem veritablement uns fluxos importants. Segurament ara això succeirà o s'hi apuntarà aquells restaurants o cafeteries o hotels més d'interior o més de ciutats on tinguin una clientela més de treball. La fase 1 suposa que les reunions de fins a 10 persones a casa i a l'aire lliure seran de nou legals. Les terrasses obriran al 50% i les botigues inferiors a 400 metres quadrats ho faran sense cita prèvia al 30% de la seva capacitat. També s'activaran els espais de culte, això sí, tan sols amb un terç de l'aforament. A banda, podrem circular en vehicles compartits per habitants d'un mateix domicili. Totes aquestes mesures s'afegeixen a les ja conegudes de l'actual fase 0, és a dir, que continuarem amb restriccions horàries,
principalment per grups d'edat. La fase 1 no inhabilita l'anterior. Ahir va acabar el termini de presentació de sol·licituds d'accés a la fase 1. Ara el Ministeri de Sanitat les ha d'estudiar. La resposta definitiva, si no hi ha canvis, arribarà divendres o dissabte. En la línia de la prudència, l'alcalde de Vilaseca, Pere Segura, demana responsabilitat als veïns per complir la normativa de desescalada després de detectar que s'ha baixat la guàrdia entre part de la ciutadania. El desconfinament per trams horaris ha transformat al complet l'aspecte dels carrers del municipi, així com també la resta de localitats del territori. En comparació a això, el mes i mig anterior d'estat d'alarma. Que aquesta diferenciació horària entre grups es respecti depèn de tots nosaltres, és l'opinió del màxim responsable del consistori vilassecà, que demana seny per evitar que l'avenç entre les fases de desescalada s'aturi o fins i tot que retrocedeixi. Estem observant una certa relaxació i no ens ho podem permetre. Hi ha moltes persones que han perdut la seva vida. Hi ha moltes persones que s'hi estan jugant la seva vida. Sanitaris, doctors, metges, personals de residències i molts altres. Vale. I hi ha, sobretot, molta gent que ha perdut la feina per culpa d'aquesta pandèmia. Per tant, sí que us vull interpel·lar directament a la vostra responsabilitat i a la vostra solidaritat. No podem permetre's tornar enrere. Primers passos cap al desconfinament que han estat ben rebuts per part de la societat. La majoria de ciutadania ha celebrat, per exemple, la sortida dels infants al carrer com una bona mesura en aquest procés de desescalada. Aquesta és una de les conclusions de la darrera enquesta de la consultora Ceres, feta a un miler de persones. En aquesta valoració de sortida dels nens i nenes, com veuen, més de la meitat dels enquestats li donen bona nota i un 17% asseguren que és una mesura molt positiva. Tot i això, els més crítics consideren que no s'han respectat les recomanacions. En menor mesura, entorn al 15% dels enquestats creu que la sortida ha estat massa aviat i també veuen la possibilitat d'un rebrot. Ara bé, si es pregunta sobre el compliment d'aquestes recomanacions per part de les famílies en relació a la sortida dels nens i nenes, no hi ha consens en general entre creure si s'ha respectat bé o no. Ho veiem a parts iguals, qui dona bona nota també amb els que creuen que no s'ha respectat. Finalment, ens fixem en els canals més utilitzats a l'hora d'informar-se. Doncs bé, internet i la televisió són les vies més escollides per part de la ciutadania, segons aquesta enquesta de la consultora Ceres. I d'altra banda, volem conèixer també la fotografia dels centres sanitaris, en aquest cas les residències del territori pel que fa al coronavirus. Aquest és l'objectiu que es marca Salut, que aquesta setmana finalitzarà els testos PCR a tots els usuaris i treballadors de les residències de la regió sanitària del Camp de Tarragona. D'aquesta manera es tindrà aquesta fotografia total de la situació i que permetrà poder acabar d'actuar per frenar el virus en aquests centres. De moment, des de l'inici de la crisi, hi ha hagut 20 residències afectades on s'han confirmat 69 morts per Covid-19. Aquestes defuncions confirmades a través d'una prova diagnòstica. Salut va iniciar el 20 d'abril testos massius a tots els usuaris i treballadors de les residències. Tres setmanes després, aquest divendres, finalitzaran les proves PCR en aquests indrets de la regió sanitària del Camp de Tarragona. Això permetrà conèixer amb molta fidelitat el nivell d'afectació i d'aquesta manera poder tenir un major control i seguiment i intentar acabar d'arrel amb el virus a les residències, que són un dels indrets més vulnerables. Actualment, al Camp de Tarragona hi ha 20 residències afectades. Per nosaltres, una residència està afectada en el moment en què apareix un cas sospitós, és a dir, algú que presenta símptomes que poden ser compatibles amb el coronavirus, ja actuem i s'activa un protocol d'actuació, que és aïllament, detecció de proves, si és positiva i aquella residència no té les condicions d'aïllament correctes, ja preparem un trasllat per fer un trasllat en una altra residència. A partir de la setmana que ve, Salut començarà a fer testos PCR a les residències que tenen pacients amb discapacitat i espera que d'aquí a 4 setmanes, com a molt aviat, es puguin fer proves ràpides de Covid-19 en tots els centres sanitaris del territori. Per tenir un major control de les residències de gent gran, s'ha creat la figura d'una coordinadora per millorar el servei assistencial de tots els seus usuaris. Les últimes dades de Salut confirmen 69 morts per Covid-19 a les residències i més de 400 casos positius, les dues dades confirmades amb testos. I quan hi hagin els resultats d'aquests testos massius, coneixerem l'abast real de la pandèmia en els centres de residències. Mentrestant, les darreres xifres del coronavirus al Camp de Tarragona ens confirmen 3 noves víctimes mortals en una jornada en què, com veuen, hi va haver més altes que casos confirmats. En aquestes darreres 24 hores, 13 persones han abandonat l'hospital, mentre que Salut ha pogut confirmar
11 positius més amb la Covid-19. Tot i això, l'estadística de sospitosos, als quals no se'ls ha fet cap prova, segueixen pujant amb mig miler més de casos. D'altra banda, com veuen en verd, la pressió hospitalària també va a la baixa. Als hospitals hi ha 12 persones menys ingressades i també s'han alliberat llits de l'UCI. En aquesta darrera jornada, un llit. Encara és una incògnita com podrem anar a les platges aquest estiu. L'únic que sabem a hores d'ara és que el govern estatal ha transferit la competència als ajuntaments, que hauran d'establir les seves pròpies mesures per complir en aquesta línia de la costa. Per això, des de UGT demanen a l'administració local que elabori un pla específic per la reobertura de les platges. UGT remarca que la Covid-19 suposa un nou risc per a les persones usuàries de les platges i que aquest estiu s'hauran de prendre mesures extraordinàries per garantir la seguretat i minimitzar el risc de contagi del virus. Serà potestat dels ajuntaments. Per això, la secció territorial del sindicat demana als consistoris que redactin un pla específic que permeti garantir la seguretat dels banyistes i les platges disposin d'un servei de socorrisme adient. De fet, UGT exigeix als ajuntaments que tinguin en compte el Codi de Bones Pràctiques en els plecs de licitació del servei de socorrisme i que aquests professionals també estiguin protegits davant la nova realitat que es trobaran aquest estiu. També els preocupa els serveis de socorrisme que ja es trobaven en licitació just en el moment de la declaració de l'estat d'alarma. Perquè no es va elaborar tenint en compte el Covid-19. La qual ens enfrontarem aquest estiu. A més, hi ha bastants ajuntaments que no han publicat la licitació del servei de platges per la temporada 2020, per la qual cosa demanem que, si no és possible l'elaboració d'un plec de licitació, es prorrogui el contracte per garantir els llocs de treball, acabant amb la incertesa en què es troben molts treballadors i treballadores amb contracte fixos discontinus. UGT recorda que s'hauran de garantir les mesures sanitàries, per exemple, equipant-los amb els EPIs necessaris. Però en aquest nou escenari creuen que farà falta una major presència de cossos de seguretat a les platges per fer complir les mesures. I enmig d'un panorama desfavorable pel que fa a les xifres de l'atur, 24 persones han aconseguit trobar feina aquestes últimes setmanes, coincidint amb el confinament. Ho han fet gràcies a l'ajuda de Creu Roja de Tarragona, que assessora i acompanya en tot el procés als usuaris. Des de l'organització, que tenen la seva pròpia borsa de treball, esperen que en els pròxims dies hi haurà més gent que aconsegueixi un lloc de feina. Un d'aquests casos és l'Alberto, que està molt satisfet de trobar feina després d'estar 6 mesos aturat. Es importante para mí, ¿no? Porque así también puedo llevar el pan de cada día a mi casa, a mi familia, con 2 trabajos aquí, que está, mi mujer también está trabajando y yo también. Así puedo colaborar un poco aquí en la casa, ¿no? La zona blava de Tarragona tornarà a ser de pagament a partir de dilluns 18 de maig. Després de 2 mesos, així l'Ajuntament aixecarà la gratuïtat aplicada des de l'inici de l'estat d'alarma per reduir llavors, en aquest temps, la mobilitat i minimitzar el risc de contagis. L'aixecament d'aquesta mesura anirà en sintonia, doncs, amb el pla de desescalada. Això sí, després d'una setmana en què ja s'haurà comprovat la resposta de la ciutadania en la fase 1 i també la reactivació del petit comerç i les terrasses de bars i restaurants. La gratuïtat de les zones d'aparcament, també les àrees verdes i taronges, es va decretar el passat 16 de març entre el paquet de mesures del govern ricomà per facilitar el confinament. I pensant ja en aquesta etapa que vindrà després del coronavirus, Salou ha constituït aquest dimecres la Comissió de Dinamització Econòmica per tal de reactivar el teixit empresarial i comercial després de l'aturada. L'organisme s'ha posat en marxa per via telemàtica amb representants d'empreses vinculades amb el sector del turisme, l'oci i els serveis, també comerciants de la ciutat i representants de les concessions de platges. En aquest primer punt de contacte, l'Ajuntament s'ha compromès a aplicar mesures de flexibilització del pagament de les taxes i els cànons. Entre d'altres, també s'ha posat sobre la taula la preocupació, en aquest cas, pel turisme internacional, com també els criteris de promoció de Salou en el nou escenari. El govern local també ha anunciat la posada en marxa d'un nou sistema de comunicació de Salou mitjançant una aplicació de missatgeria al mòbil. La comissió es reunirà quinzenalment els dimecres i vol sumar esforços amb tots els agents implicats.
El que pretenem en primer lloc és treballar conjuntament i units amb el sector empresarial, el sector comercial i el sector professional de casa nostra per tal de definir estratègies per mantenir el teixit empresarial a Salou i també dinamitzar i reactivar l'economia en aquestes circumstàncies de crisi que ens venen provocada per la Covid-19. Torredembarra ha aprovat aquest dijous per unanimitat les primeres mesures econòmiques per ajudar el comerç i la restauració a fer front en aquesta crisi provocada pel coronavirus, sobretot en forma de rebaixes fiscals. Ho han fet en un plenari en què també s'ha donat llum verda a la liquidació del pressupost del 2019 amb un romanent de tresoreria de 2,6 milions d'euros que s'ha demanat que es pugui destinar íntegrament a fer front al moment actual. Els establiments comercials de la Torredembarra veuen des d'aquest dijous com la càrrega impositiva que han de suportar redueix tant mentre duri l'estat d'alarma com a posteriori, fins com a mínim a finals d'any. Així serà després que el ple del consistori torrenc hagi aprovat per unanimitat un seguit de mesures fiscals que passen per bonificacions i supressions de diversos impostos i taxes. Així, no es cobraran les taxes d'ocupació de la via pública a restaurants o marxants del mercat municipal, entre d'altres, mentre aquesta no sigui possible. També es reduirà en un 90% des que pugui fer-se efectiva fins a finals d'any. Tampoc es cobrarà la taxa d'escombraries industrials i es reduirà en un 50% fins a acabar el 2020. De la mateixa manera, es redueix en un 50% la taxa per a nous establiments i en un 90% la del canvi de titularitat. Per últim, s'aplica una reducció del 90% a l'ICIO per a establiments que requereixin reformes d'adequació i millora per a la seva seguretat. Des del govern torrent creuen que aquest seguit de mesures són un primer pas a l'espera de com evolucioni la situació tant sanitària com econòmica. També tenim previst, de cara al pròxim ple, que el farem el mes d'aquest mes de maig mateix, unes modificacions de crèdit que donaran fons per dues línies principals, una per donar ajudes i potenciar la reactivació econòmica. Farem subvencions i ajudes per adaptar els establiments i els comerços a la seguretat que necessitem ara i a la nova situació, i també una línia d'ajudes per les persones que quedin vulnerables a partir d'ara. Des dels grups de l'oposició, que han tornat a expressar el seu suport al govern, creuen que aquestes mesures són només una petita part de totes les que s'hauran d'aplicar a partir d'ara. Això creiem que serà una eina positiva que ajudarà els comerços i també a l'hostaleria, i ara mateix tant l'equip de govern com els membres de l'oposició estem treballant per trobar més mesures i poder-les aprovar amb el proper plenari. Un plenari que també ha donat compte de la liquidació del pressupost de l'any 2019, un tancament que deixa un romanent de tresoreria de 2,6 milions d'euros que des del govern i des de Junts per Catalunya han demanat a través d'una moció presentada per aquests darrers que es pugui fer servir per pal·liar els efectes de la crisi actual i no s'estigui obligat a destinar-ho a cancel·lar deute, com també han demanat altres ajuntaments, una moció que ha comptat amb l'abstenció del PSC i el vot en contra de Ciutadans. Per últim, el ple ha aprovat inicialment el projecte de rehabilitació del dipòsit de subministrament d'aigua potable del Pujol, que també contempla la construcció d'un nou dipòsit de 2.500 metres quadrats, un dipòsit l'actual que es troba en molt mal estat i que suposa el 75% de la capacitat de subministrament d'aigua del municipi. Les obres tindran un cost de poc més d'un milió d'euros. I avui ha reobert el mercat setmanal de Constantí. Ho ha fet parcialment només amb la instal·lació de les parades dedicades a la venda d'aliments. Des d'aquest dijous podran tornar a oferir els seus productes. El mercat s'havia suspès a mitjans de març també per prevenir el contagi del virus. L'Ajuntament només ha donat permís per retornar l'activitat a les parades d'alimentació. Els paradistes de roba encara hauran d'esperar, però tot i això, la presència de la mitja dotzena de parades de fruita i verdura i pesca salada al carrer Jaume I ha tret bona part del públic habitual. Els paradistes, després de mes i mig d'inactivitat des del passat 12 de març, es mostraven satisfets per la resposta de la gent al primer dia de mercat des de l'inici de la crisi del coronavirus. Això sí, s'han extremat les precaucions, parades més espaiades que de costum i protocols per garantir la seguretat dels clients que s'esperen fent cua. Algunes parades limiten l'accés dels clients al seu espai i totes conviden els mateixos a desinfectar-se les mans que han d'anar protegides abans de remenar els productes. La gent ha de despacio i un metro i mig cada uno. Y bueno, tenemos alcohol y guantes y trabajamos poco a poco. Bueno, trabajamos bien, no estamos bien. La gente que trae gel, le ponemos que trae guantes, le ponemos gel. Y el que no, pues se pone una bolsita y gel.
El mercat es realitzarà cada dijous al seu emplaçament habitual. L'horari de venda serà de 8 del matí a 1 de la tarda. Un apunt en successos perquè un home de 46 anys va morir ahir a la tarda després de quedar atrapat en una retroexcavadora mentre treballava en una finca de Torredembarra. La víctima realitzava tasques de manteniment a la maquinària. Fins al lloc del sinistre van desplaçar-se els Mossos, la policia local, els bombers i el servei d'emergències mèdiques, que no va poder fer res per salvar la vida de l'home. Els mateixos Mossos han obert una investigació i han posat els fets en coneixement del jutjat d'instrucció de Guàrdia del Vendrell i del Departament de Treball, Afers Socials i Famílies. Obrim un breu espai pels esports avui per explicar-los que hi ha confiança en l'actual projecte del Club Bàsquet Salou, que pretén donar continuïtat en gairebé la totalitat de la plantilla a la Lliga EVA. El grau de satisfacció de l'entrenador i el president és notable i això permetrà que els moviments de futur als vestidors siguin residuals. A l'espera que sigui oficial, 10 jugadors que ja saben on competiran el curs vinent. CJ Barsdale, Sergio, Siscu, Baltà, Adrià Aragonès, Marc Morales, Gerard Santiago, Joan Eduard Martínez, Xavi Costa i Roger Garcia. Des de l'MVP nord-americà, el noiet pujat del filial que va guanyar-se un lloc entre els millors. El CB Salou mai va patir per salvar la parcel·la d'Eva i tan sols els problemes burocràtics amb els estrangers van frenar les perspectives de màxims dels de Jesús Muñiz, que van acomiadar sobtadament el curs 2020 amb opcions matemàtiques d'optar l'ascens de categoria. La capital de la Costa Daurada encadena 2 anys a la Lliga, els dos primers i en sumarà un tercer sense cap mena de transformació a la pista. Era una idea que teníamos plasmada desde inicio de esta campaña, donde bueno, habíamos hecho ya muchos cambios y bueno, queríamos un proyecto nuevo, un proyecto que bueno, que tuviese presente y futuro inmediato, ¿no? Y es una de las ideas y bueno, estamos contentos. Si no hi ha novetats entre els efectius que continuaran a l'equip, Sergio Jiménez, lesionat greument durant el desembre i que tindrà una segona opció de gaudir a pista amb els salouencs. Estem parlant amb els jugadors, tenim molt encaminades les renovacions del gruix de la plantilla, perquè estem molt contents amb la temporada, estem contents molt tant amb l'estaf tècnic com amb els jugadors que tenim, i la idea del club és continuar un any més amb la base que tenim, és una base jove, i continuar treballant i creixent com a equip i com a club. El balanç positiu d'11-10 a l'EVA millora fins i tot els registres del 2019. Cap baixa oficial de moment i alguna alta puntual que podria anunciar-se ben aviat per reforçar un Salou que pretén que el considerin un intocable de la categoria. Al final de Notícies 12 i avui acabem amb la música dels Fenya Rai, un grup que s'ha mantingut actiu a les xarxes socials i creatiu durant aquest estat d'alarma decretat per la pandèmia. De fet, des de casa els ballencs s'han inspirat en el confinament per compondre una cançó que precisament també porta aquest nom per títol, Confinament. Amb aquesta música avui ens acomiadem, que acabin de passar un bon dijous. Gràcies per la confiança. Fins demà. Abans anava al gimnàs, després de sortir del curro, ara visc el meu sopar, canya i patates de xurro. Confinament, confinament, que començo a perdre el seny. Confinament, confinament, que acabaré malament. Que tinc 2 fillets petits, molt simpàtics i bufons, que es passen tot el dia jugant a tocar els collons. Confinament, confinament, que començo a perdre el seny. Confinament, confinament, que acabaré malament. Que tinc un veí enrotllat que fa concerts de trompeta. Primer em feia molta gràcia, ara ja em fa la punyeta. Confinament, confinament, que començo a perdre el seny. Confinament, confinament, que acabaré malament. Ai, confinament, confinament, que començo a perdre el seny. Confinament, confinament, que acabaré malament.